primer programa de Quins Químics parlarem sobre l'energia. A més, avui hem vingut fins a la Universitat de València per tal d'entrevistar a un grup de científics que opten a una beca. Anem a veure-ho. L'energia és la capacitat que té un sistema per realitzar treball o per a subministrar calor. Està present en tot allò que ens envolta, des de l'energia del sol que empren les plantes per tal de fer la fotosíntesi fins al combustible d'un avió. Un dels conceptes que utilitzarem al parlar d'energia és l'entalpia. L'entalpia estàndard de formació d'un compost és el canvi d'entalpia que acompanya la formació d'un mol d'una substància al seu estat estàndard, és a dir, a 298 kelvins i a 1 bar de pressió. Ara anem a entrevistar a una de les científiques que es presentarà per a que el govern li pugui donar una beca i seguir estudiant. Anem a veure-ho. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Bé, bien. I contem-nos, de què tracta el vostre projecte? A ver, como los combustibles últimamente están cada vez más caros y más escasos, y son más escasos, hemos planteado la idea de utilizar el hidrógeno como combustible. I quins avantatges suposa utilitzar l'hidrogen? La principal ventaja es que no contamina el medio ambiente. I desavantatges? Pues que lo explicaremos con un ejemplo. Molt bé. Inicialmente tenemos la densidad del octano y las entalpías de formación del octano, del CO2 y del agua. Con la densidad del octano calculamos su masa. Tomamos que el volumen es 1 litro. Y con la masa molecular calculamos los moles de octano, que son 23,3 moles. Bien, después, conociendo las entalpías de formación, calculamos la entalpía de esta reacción, de la combustión del octano, y obtenemos una cifra de menos 5.470,3 kilojulios por mol. Como tenemos 23,3 moles, calculamos la energía producida por este número de moles y obtenemos que es menos 127.640,3 kilojulios. Para obtener la misma energía con hidrógeno necesitaríamos unos moles, 446,6 moles. Y con la fórmula de los gases ideales obtenemos que sería necesario un volumen de 10.913,11 litros de hidrógeno. Per tant, podríem dir que el principal inconvenient d'utilitzar hidrogen és el volum que ocupa la màxima. Sí, eso es. Bueno, pues molta sort i moltes gràcies per haver-nos atès, així que ja ens contareu com quedeu amb la beca.